Benvingudes a Metz i Ràdio, com sempre, des d'aquí, des de l'Àgora Juan Andrés Benítez, al barri del Raval de Barcelona. I avui fem barri més que mai amb el Festival de Cultura Ravals, un procés de creació artística, comunitària i participativa que promou i molt la participació del veïnat i, per què no dir-ho, el sentiment de corresponsabilitat vers el barri. En aquest festival hi participen un gran nombre de col·lectius, agents, entitats i associacions, n'hem comptat més de 80, que fan vida al barri i que participen activament en la seva definició i organització. Avui en coneixerem algunes, perquè des d'aquí, des de Metz i Ràdio, també som part del Ravals. Comencem. No pensar más allá de mi cuerpo, de mi cuerpo. Yo crecí en un barrio de mucha money. No me impone ni tu coche, ni tu Gucci, ni tu pose de machi, ni tu trapi. No soy money, no soy pussy, fuck shit. Metiendo matralla, echando más leña, partiendo la pana, reviento cadena. Mi mamá va pa' presidenta, nos quieren ver muerta, va a hacer el show de momentos de asombra, ver tanto flow. Emancipa del patriarcado, mi cuerpo más elevado. Aixeca las purnas, crema el fascismo, para la ignorancia, valora la cultura. Doncs part d'aquesta xarxa de barri és la Montse Forcades, del Forn de Teatre per Tothom. Benvinguda, Montse, i gràcies per venir. Esteu participant del Ravals, com moltes altres entitats, i volíem que avui aquí a Metz i Ràdio ens expliquessis una mica, Montse, què feu a Per Tothom, perquè avui es tracta d'això, de reconèixer-nos entre nosaltres aquí al barri. Montse. Bueno, primero que todo agradecer la invitación a Metzineras de poder estar aquí, me hace mucha ilusión, ¿vale? El Forn de Teatre per Tothom, que está participando en el Ravals de este año, como todos los años, somos unos incondicionales de Ravals, es una entidad, además de vecina de Metzineras, es una entidad que trabaja con teatro del oprimido. ¿Qué quiere decir esto? Es un teatro que acompaña ciertas luchas que desarrollan los oprimidos. Nosotros no nos ponemos medallas de mira qué bueno que soy, que trabajo este tema, sino que preguntamos a ciertos colectivos que están luchando por un cambio social, qué quieren decir, qué están diciendo, y nosotros tratamos de acompañarlos con el teatro, que sería otra manera de visibilizar esas luchas. O sea, creo que muchos de estos colectivos pues, pueden hacer manifestaciones, pueden hacer comunicados, pueden hacer una obra de teatro, y ahí estamos nosotros para apoyar esas luchas. I l'art com aquesta altra manera de visibilitzar aquestes lluites. Mali, bona tarda. La Mali la coneixeu perquè és la que posa colors i dibuix i traç a les metzineres. Ara sou veïnes de Per Tothom. Nos pusimos de vecinas hace poquito de Per Tothom y siempre estábamos como tenemos que visitarlas, y ha ido pasando el tiempo y ha sido como qué bien que hemos podido coincidir ahora en una cosa, porque como vamos tan rápido con la vida. Exacto. Y con muchas ganas de juntar energías y bueno. De todas maneras, dentro de esa vida que corremos todos, sabemos que hay complicidad, ¿no? Exacto. Que Metzineras y Per Tothom, además de ser vecinos, somos buenos vecinos, que siempre nos vamos hablando y así. Porque ahí... Exacto. Buenos vecinos i vecines, clar que sí, i avui també tenim aquí a l'artífex d'aquests Ravals, Juan Pedro Diotayuti, benvingut, tècnic de cultura de la Fundació Tot Raval i moltíssimes altres coses més. Juan Pedro. Bueno, con Per Tothom hace muchos años que hacemos cosas y admiramos el trabajo que hacen desde el colectivo, sobre todo porque hacen lo que hacemos en el Festival Raval con Per Tothom desde hace mucho tiempo, es que como que se han ido especializando en el festival para hacer representaciones dentro de los institutos del barrio, ¿no? Entonces, yo particularmente, y que bueno, creo que todo el mundo lo siente igual, que es un trabajo realmente importante porque está trabajando con gente bien joven, con la que aún, porque cuando somos adultos es más difícil que cambiemos, cuando aún se puede cambiar, ¿no? Muchas formas de ver el mundo y
y dar herramientas para que puedan también implicarse en esas luchas y que cuando tengan ellos y ellas sus propias luchas, saber también dónde pueden ir, ¿no? Entonces es un trabajo muy bueno el que hace Patutón y siempre estamos muy agradecidas de que esté por aquí, por el barrio, con toda su movida. Aclarar, por ejemplo, de que, bueno, Patutón tiene obras de teatro en este caso, pero el Raval se está dedicado a ecología y sostenibilidad, y nosotros hemos presentado pues unas obras contra el racismo y la islamofobia. Porque menos mal que Raval no olvida nunca esta línea de lucha contra este tipo de discriminación que es muy importante, y más con la subida de la ultraderecha. Cada vez se vuelve más perentorio abordar estos temas y mirar estrategias de lucha contra este tipo de discriminaciones, ¿no? Entonces, en este sentido, sí es de agradecer poder trabajar con los institutos del barrio estos temas tan importantes. No, y que siempre están muy abiertos, ¿no? O sea, los dos institutos que tenemos aquí en el Raval, el Instituto Milà y Fontanal y el Carradel, cada año dicen que sí al toque. Oye, que Patutón quiere presentar unas obras, sí. Entonces nunca ha habido un pero. ¿Quién es Patutón? No, ya lo saben. No, ya es como, es casi una institución Patutón dentro de no solamente dentro de todo lo que es la escena en relación al teatro del oprimido, sino también a sus luchas y el trabajo que hace con adolescentes, ¿no? En este caso desde los institutos. No, y el tema de la interseccionalidad en esto, porque al final si estamos haciendo el festival, este año el tópico ha sido el tema de sostenibilidad, pero no olvidar todas las otras cosas que son tan importantes, que están ahí y que pues se han de hablar de todos estos temas y ponerlos encima de la mesa. Sí, claro, y que ya de hecho otros años, pues cuando comenzamos a trabajar, o sea, porque antes el festival un poco era un poco lo que quieran organizar las entidades de manera más, bueno, siempre son libres, ¿no? Pero como de manera más particular cada una. Hace unos años comenzamos a trabajar como estas temáticas y no nos gusta llamar temática, como estos ejes transversales, y ya un par de ediciones trabajamos la lucha antirracista, implicando al espacio del inmigrante y a otros colectivos de aquí, el Top Manta y a otros colectivos de aquí del barrio. Luego de mí trabajamos la lucha contra la violencia de género y ahora tocaba un poco también la lucha contra el cambio climático y la sostenibilidad. Y lo que dices, Monse, es que la sostenibilidad empieza con las personas. O sea que al final no es solo ser sostenible a nivel material, ¿no? De ahorremos en recursos, tal, sino que tenemos que hacer que sean sostenibles la vida de las personas. Y aquí entra Patutón. O sea, hacéis un trabajo imprescindible y que tiene total coherencia con la temática del festival de este año. O sea, si no trabajamos y hacemos sostenible la vida de la gente, pues poco hacemos. Da igual el festival que se haga, da igual lo que consigamos, ¿no? O sea, se empieza desde allí, desde la gente. Como habéis dicho los dos, ¿no? Es muy importante establecer alianzas. Tú lo hablabas, no es, es verdad de que la vida de la gente, ¿vale? Yo creo que así lo habla Juan Pedro. La vida de la gente es importante, pero no a nivel individual, como colectivo. Hemos de pensar colectivamente, hemos de hacer frente a problemas muy graves que se están viviendo a nivel social, desde que tenemos tantos problemas a nivel ecológico y todo esto, pero sí hemos de generar alianzas para trabajar juntos, o sea, concebir de que tenemos más gente en la misma línea de un cambio social más justo. Y un poco lo que busca, lo que hemos intentado siempre, toda la gente que estamos implicada en el festival, es precisamente esto, es crear red. Al final el programa de actividades del festival pues sí es bonito, es un programa hecho de manera colaborativa y está muy bien, pero hay todo un trabajo detrás que está oculto y que no se ve y que es muy difícil de mostrar, porque toda esta gente pues desde mayo de este año nos estamos reuniendo para crear este festival, y al final lo que realmente interesa, o que creemos que todos estamos interesados en lo mismo, es en crear red, en que una vez pase el festival, Metzineras y Patutón sepan cada una de la existencia y puedan hacer ellos sus cosas porque se han conocido en el Raval, por ejemplo. Entonces que hay un trabajo que continúa luego, que es lo que interesa también generar en el festival. No solo el programa de estos días, esto es pasajero y esto se acaba el domingo. Es todo el trabajo que queda luego y cómo la gente ya, lo que a mí, particularmente lo que a mí me gusta es cuando ya no me preguntan, oye,
¿cuál era el contacto de Metzineras que le tengo tal? No, ya se conocieron, ya van directamente y ya es que se ha generado red. Entonces lo que interesa realmente es esta generación de red, ¿no? Avui fem xarxa amb el barri i en concret amb el Festival Ravals, un festival que, com deia el Juanpe, es fa des de la gent i, com deia també la Montse, és essencial traçar aliances i pensar en col·lectiu, fer xarxa, no? I avui posem el valor en aquest treball de formigueta ocult que fa que aquests engranatges d'alguna manera funcionin, no? I que un cop s'acabi aquest festival les xarxes se sostinguin. Sí, Mali, andaban. Y aparte es esto de que nos hemos ido como conociendo los colectivos y mucho a raíz de todos los festivales de Totraval, porque no solo hay esto, vamos haciendo asambleas para tema San Jordi, para tema que ahora con lo del COVID pues todo ha sido como un cambio, un antes y un después. Pero hemos ido como siguiendo aún, intentando mantener como este contacto, estas redes, es decir, vamos a seguir con lo que estamos luchando en el barrio, con nuestras luchas y haciendo las sinergias, las energías, y en eso ha sido como muy potente porque aún así pues se va consiguiendo ahora, mira, este espacio que es el Ágora, que aparte pues es este espacio comunitario que se le puede dar a vida, actividades, ya sea de Metzineras, de Papatrubom, de todos los colectivos que van a ir pasando, porque al final es lo bonito, ¿no? De que existan espacios de que todos vayamos haciendo, todas, y se vayan uniendo fuerzas y conociéndonos, y lo que decimos, que dejemos a Juanpe tranquilo ya de pedirle el mail, ¿no? Pero has creado como mucho de, hasta a veces, de decir, ostras, os habéis escrito tal y tal, y dices, ostras, es verdad, pues sí, con esto coincidimos, y al final pues se ha movido mucho en ese sentido, que es muy necesario. Para mí esa es la parte bonita del trabajo, o sea, lo que queda, ¿no? Y las conexiones que quedan y las relaciones que luego quedan. Durante la pandemia, al inicio de la pandemia pasó mucho en el barrio, o sea, todo se cerró, todos nos fuimos a casa, todos nos encerramos, pero gracias a colectivos como por ejemplo Metzinera y otros tantos del barrio que estuvieron aquí luchando por la gente del Raval, pues se generó un trabajo en red que se vio durante todo este primer año de la pandemia, porque Sí, o sea, al final era un espacio de encuentro, de trobada. Luego salió la xarxa de suport mutuo del Raval y a partir de aquí salieron otras xarxas vecinales, de base vecinal, viendo que donde no llegaba nadie más, pues ellos dijeron y ellas, pues nosotras, ¿no? Y eso se demostró durante el primer año de pandemia. Lo rico que es el Raval en cuanto a ese tejido, no solamente vecinal, sino también de entidades y colectivos muy diversos, ¿no? Sí, fue increíble porque te digo, el tema de pues varias del barrio haciendo mascarillas, un montón de vecinas trayendo comida, un montón de historias que veías de que todo el mundo se movía para que quien estuviera en la calle o que no pudiera ser atendido por la pandemia, por todo lo que estaba ocurriendo, que tuviera un plato de comida o que mucho compañerismo, ¿sabes? Yo conocí a Metzineras por Ravals. ¿Y sabéis por qué? Por el póster. El primer póster que hicieron. Aquí fan. Mali, la compañera Mali. Fan del póster. Mil ¿sí o no? gracias. Sí. ¡Ay, qué póster tan bonito! Y aquí dije, ¿quién lo ha hecho? Y me hablaron de Metzineras y me explicaron qué hacéis. Esto fue hace 3, 4 años. Pues lo conocí por Ravals. Tothom conoce a les Metzis por el póster, imagina't tota la xarxa que teixeix Ravals. Sí, aquí somos unas fans de Mali en los diseños. Siempre estamos, a veces decimos, bueno, al final se van a aparecer todos los carteles, pero queda igual, ¿sabes? Porque al final todo es, pues bueno, Mali, la diseñadora del barrio, pues bien, fantástico, sí. Esperemos que salgan otras Malis para que haya también claro, sí. rotación. Pero mientras no, Mali, ya sabes que eres nuestra diseñadora estrella. Y me encanta que contéis conmigo porque siempre todos estos proyectos me hacen mucha ilusión, todos se quedan por el barrio y aparte pues ya comparto y voy conociendo a más colectivos del barrio y todo, entonces es estupendo, me llena un montón. No, la experiencia no solo con Metzinera, porque el miércoles tuvimos un espacio de conversa con algunas entidades que de aquí del barrio, SURT, Ambiprovenció, Metzineras y otras más, en donde se hizo un conversatorio en el Ateneo del Raval, donde principalmente compañeras de Metzinera pues hablaron desde su experiencia vital
cómo era su día a día, ¿no? Y cómo el barrio las acogía o no, o cómo se sentían ellas como vecinas, ¿no? de Raval. Y la verdad es que viendo el trabajo que hace Metzinera, pues es bastante... Es gratificante el trabajo que hacen, aun cuando sabemos que el trabajo que hacen es producto de una situación terrible que viven muchas mujeres, no solo en el Raval, ¿no? No, y que siempre pues esto intentamos hacer lo máximo y sabemos que si la administración ya pues se podría hacer un poco más, bastante más, pero bueno, vamos haciendo y es una carrera de fondo esto en muchos sentidos, ¿no? De que vamos consiguiendo bueno, como que hasta se mire un poco más a esta población que estaba tan invisibilizada, ¿no? Y también que hasta el barrio pues tome conciencia de que todas somos vecinas y todas estamos compartiendo un espacio, y esta creo es la de las partes más bonitas de que todas estamos aquí en el mundo y nos tenemos que, ¿sabes?, dar una mano en muchos, y creo que es lo que se transmite más desde Metzineras y lo que queremos hacer un poquito más, transmitir y llamar a esta colaboración sí, es que desde el corazón y desde hacer cosas, pues, ¿no? De hecho, hace unos días, hablando con Aura, en una conversa hablábamos de personas en situación de vulnerabilidad, y nos dijo, no, vulnerabilizada por el sistema. Entonces, claro, yo dije, ostras, pues claro, es que es que siempre hemos puesto una etiqueta, ¿no?, culpabilizando a la víctima, y resulta que que son vulnerabilizadas por el sistema. Igual no solamente culpabilizando, sino explicando la víctima, ¿no? Bueno, ellos son pobres, pero son buena gente, ¿ah? No, tenemos que abandonar este discurso y desde cada uno, desde su punto de vista, desde el trabajo que realiza en el barrio, lo que no debemos perder de vista es todos unos mecanismos estructurales de opresión, de discriminación, que lo único que hacen es justificar las clases sociales. Sí, la brecha, ¿no? Y a la derecha y a la ultraderecha, cada vez más fuerte, cada vez diciendo más tonterías, porque, jolín. Y nosotros cada vez explicando más a los oprimidos. Hombre, sí, es musulmán, pero no es terrorista. Claro que no es terrorista, por favor. Es que parece... No, tenemos que parar de justificar a los oprimidos. Hemos de empezar a hablar de los opresores. ¿Por qué dices esas barbaridades? Claro. ¿No? Y sí, por eso ponía yo en el foco el punto de la administración y luego el foco de que todas somos vecinas. Exacto. Porque al final, es decir, de que hay aquí cosas que parece que hay como una separación por una serie de miradas y una serie de prejuicios y una serie de estigmas, ¿no? Que ya hacen como que, pues, esto, que se fortalezca la administración en su punto. Bueno, que no quiero solo demonizar esto, porque creo que es un punto de que hay que reeducar mucho, que hemos sistematizado por los años muchas historias y luego se ve de decir, a ver, hay muchas cosas que hay que remirarlas, revisarlas y reeducar. Entonces, un poco desde ahí, de mirarnos un poquito y también mirar cómo está sucediendo todo y analizarlo con una mirada crítica, ¿no? Avui, com sabeu, a l'Àgora Juan Andrés Benítez hem convidat a persones que formen part d'entitats del barri aquí a la ràdio, perquè ens agrada fer ràdio a l'aire lliure, perquè aquí també es teixeix i anem entre totes construint noves narratives. Montse, de Pa Tothom, sabem que has de marxar. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres per convidar-me i espero tornar un altre dia. Esperem que sí, perquè és entre totes, no? Com deies, que anem construint aquestes noves narratives, que anem desfent aquest estigma, que anem deslligant totes aquestes formes que no ens agraden i anem teixint i anem engranant les que sí que ens agraden. Montse, moltíssimes gràcies i de veritat, benvinguda quan vulguis aquí a fer ràdio amb nosaltres a partir de les 3 de la tarda. I una paella també, si vols. Vale, gràcies a tots, adeu. Adéu-siau, Montse. I la Mali, com no, havia d'estar aquí perquè una de les formes, Mali, també de teixir entre el barri és donar-se a conèixer a través d'aquest art que fas tu, que també, evidentment, està en aquests cartells que comentàveu ara, però també està al carrer. També et reconeixem perquè estàs allà, mostrant-te, no?, en aquestes parets. Quin impacte té això entre les noies i entre els veïns i veïnes del Raval? A veure, jo sempre tinc que agrair a les noies perquè són les màximes inspiradores, sempre de tot. I sempre és allò de que diuen,
ai, a veure si me dibujas o tal. O elles mateixes pues, anem fent grafitis i llavors per mi és molt engrescador i penso que és una forma també de tenir amb elles o sigui, amb totes les persones en general un contacte diferent des del punt de més per mi divertit, ¿no? Es decir, bueno, puedo charlar con alguien, pero si estoy pintando o te hago un retrato, o me haces tú un retrato, o hacemos algo así, es muy divertido, ¿no? I és una forma d'apropar-me, la meva forma d'apropar-me més a la gent, no? I que és això, que al final, pues mira, avui ha sigut un dia trist, realment per la pèrdua de la Aixa, que va ser fa un parell de dies, i clar, ara jo estava com recordant tots aquests moments amb molta tendresa, perquè vaig tenir moltíssim contacte amb ella i estic com, o sigui, no, encara que estic molt trista, estic com en tot moment recordant-me de mira-la, i com era, i com tal, i no sé què, ja eren com moments supermacos que he viscut amb ella i tots els recordo amb temes de grafiti, pintar i això que ens engrescàvem, no?, amb activitats. I és com de dir, pues mira, una altra cosa que encara que sigui dolorós, per mi té la seva part com de record bonica, saps? De com he viscut amb ella, saps? I això. Gràcies per aquest record i també aquest record a través de la pintura, del que tu fas, no?, i de les activitats que havíeu fet plegades. Gràcies, Mali. Bueno, us tinc que deixar. Gràcies, bonica. Moltes gràcies i ens veiem aviat. Clar, tu portes molt de temps aquí al Raval, fent aquest festival, el Festival Ravals, no? I teixint entre totes doncs, aquestes activitats, aquestes formes també de mostrar-se al barri. Explica'ns una mica, no?, com ha sigut també aquest lligar a les persones i a les entitats que van arribant també noves al barri amb totes les seves peculiaritats, no?, perquè cada una té la seva. Doncs mira, sí, jo fa molts anys, jo soc veneçolà, i porto a Barcelona potser 15 anys o així, i des que estic aquí a Barcelona treballo al Raval d'alguna manera. No he viscut mai, però ja sabeu que quan treballem doncs passem més hores a la feina que no pas a casa, no? Amb la qual cosa soc una mena de veí accidental de dilluns a divendres i algun cap de setmana. Aleshores jo em sento i tinc una relació molt entranyable amb el barri. De fet, quan algun cop he pensat, doncs mira, em busco una altra feina, tal, no sé què, per canviar, em fa una mandra perquè penso què faig amb tota aquesta info que tinc al cap, saps? Perquè al final arribes a conèixer tothom, ja no com a entitat, sinó com a persona, saps? Qui està barallat amb qui, per què estan barallades, si la pot posar juntes en una taula o no, o quin tema es pot tocar millor. O sigui, portes una quantitat d'informació que jo penso, què faig amb això? He de tornar a començar un altre cop en un altre lloc? Quin mal de cap, no puc. Aleshores tinc aquesta relació molt maca amb el barri i jo crec que no marxaré mai. Sobretot perquè conec a la gent de tu a tu, no? Això que deia, no només a l'entitat sinó a les persones. I conec la feina que fan totes aquestes persones, no? I això per mi és molt enriquidor. M'enriqueix dia a dia. Conèixer entitats noves, treballar amb metzineres o amb qualsevol altra entitat del barri m'aporta moltíssim a mi el meu dia a dia i m'ensenya molt. O sigui, cada dia estic canviant de forma de pensar, en forma de veure les coses, perquè cada dia alguna persona diferent m'ensenya una cosa nova. I això és per mi molt important i és el que em fa que la feina no sigui pesada, que sigui una feina entranyable, maca i que la faci amb ganes. Ja que ens obliguen a treballar el sistema, doncs que millor que treballar a gust, no? I jo em sento molt a gust aquí al barri. El festival ho fem des de fa 19 anys, va començar com una cosa molt petita i amb molt poques entitats, però cada any s'ha anat sumant molta gent. Enguany, de manera directa, potser són unes 65 o 70 organitzacions diverses les que estan implicades en el festival i sempre intentem que sigui un treball comunitari i col·lectiu, que ho faci la gent des de les seves ganes, que volen mostrar del barri a la resta de la ciutadania i pot ser tot aquest coneixement de la gent és el que m'ajuda una mica o ens ajuda una mica a saber com connectar les persones, no? I a tenir al cap, per exemple, escolta, Mali fa grafiti, no sé què, pot ser aquesta gent que està treballant amb joves, estigui interessada, i connecto. Aleshores, el que fem és que som com un sac d'informació que anem sempre sacsejant i traiem papelets, no?, per veure com podem connectar les persones. El festival es tracta de connexions. De fet,
la part més important del festival no és el programa en si, la part més important del festival és tot el teixit de relacions que queden aquí al barri, no? O sigui, quan acaba el festival ja la gent queda connectada, ja la gent, una entitat ha pogut conèixer una altra i segurament sortirà una altra història, un altre projecte més enllà del festival i de nosaltres, sinó que ha sortit d'aquí, no? D'aquesta relació, no? És un espai de relació i de coneixença i d'estar amb el respecte, però sempre amb la individualitat de cada col·lectiu que participa, no? I les metzineres també estan participant aquest any en el festival. Aura, com us vau conèixer i quina importància té, no? També per les metzineres participar de tot aquest teixit, d'aquesta xarxa de relacions, no? Que es munta a través d'aquest festival Ravals amb esa... Ah, vale. Vale. I... Sí? Com, no? I des que vau arribar aquí al barri, Aura, com s'ha entreteixit també, no? Aquesta xarxa de relacions i aquesta participació d'elles des de les seves ganes de fer i de mostrar el que més els agrada, allunyant-se no només dels entre cometes, problemes o situacions, no? que viuen així dia a dia, com s'han connectat amb el barri, no? I què és el que tu ressaltaries, no? d'aquests anys que ja esteu aquí? Bueno, jo primer de tot agrair moltíssim al Juanpe per haver anat, haver-nos presentat, no? També moltes entitats del barri que no coneixíem quan vàrem arribar. També avui molt privilegiades de tenir la Mercè aquí de vora. La Mercè va ser molt pionera a l'hora d'acompanyar la creació de col·lectius de dones treballadores sexuals, no? Des de ja fa 30 anys. 30 anys. I jo crec que realment Metzineres no seria possible sense la feina de tantes, no? que fa tant d'anys que fan feina en el barri i que han anat mantenint, no? I desobeint i sempre moguent els marges més llunyans dels marges. No? I aquí d'alguna manera aprofitar que tenim a la Mercè i que no la vull liar massa, que xerri primer ella, no? Que realment de les poques oportunitats que tenim després de la voràgina del dia a dia, de trobar-nos cara a cara i també compartir experiències, és en el marc del Festival dels Ravals, no? Ja ens vam trobar l'any passat, ara aquesta setmana ens vam tornar a trobar i sempre és molt maco, no? Tornar-nos a mirar i veure que seguim aquí colze a colze fent Ravals, no? Doncs Mercè Meroño, no, Mercè? Sí. Mercè Meroño, d'àmbit prevenció. Sí. Tenim moltes ganes de que aprofitem el moment, aquest programa especial fet dins del marc de Ravals, perquè ens expliquis una mica què és el que feu i que també a través d'aquests micròfons, no? Puguem explicar una mica més enllà del barri què és el que vosaltres feu. Mira, nosaltres, la nostra entitat va començar a treballar al barri a finals dels anys 80, sí, el 80 i pico, en els primers programes d'intercanvi de xeringues que es van fer. Nosaltres vam fer a través, em sembla que era amb la Diputació, els primers kits i vam començar a distribuir kits pel barri per les persones que usaven drogues que tinguessin una injecció segura i poguessin tenir una vida sense tantes malalties com va ser l'impacte de la sida llavors. Ens vam implicar molt, vull dir que nosaltres vam començar a Erasme-Gener amb un petit espai cedit i a partir d'aquí vam establir el Raval com a casa nostra. La majoria de projectes que tenim, tant al Centre de Reducció de Danys de Robadors com després Àmbit Dona, que va estar al carrer Robadors també i al carrer, estem ara al carrer Sant Rafel. D'alguna manera nosaltres hem crescut, ens hem fet grans, hem après, hem estat en contacte i seguim en contacte amb gent superlluitadora. Vull dir, les nostres entitats no tindrien cap sentit, una mica seguint amb el que diu Laura, estic fatal de memòria, Laura, no tindria sentit, vull dir que no, jo penso que és una feina de col·laboració, d'aprenentatge. Sí que és veritat que quan vam començar també amb el projecte Àmbit Dona, les treballadores sexuals, vam començar a treballar amb les perruqueries,
amb les botigues que hi havia aquí. Vull dir, hi havia tota una xarxa de suport i atenció i cura a les dones. Va començar tot el tema de desnonaments, de treure gent del barri, de gentrificació, i això va afectar moltíssim a la gent. Vull dir, totes les dones van haver d'amagar-se o van haver de patir tot el tema de les multes, van ser expulsades i al final ens vam haver d'enfrontar a tota la gent que en algun moment va dir que volien un barri digne, però el barri digne ja hi era abans. Llavors és la nostra reivindicació, la dignitat la porten les persones, hi ha persones molt dignes que estan vivint en condicions no merescudes i no desitjables. Llavors una mica el que es tracta és de recuperar a través d'aquests espais com tot Raval, l'oportunitat de veure'ns, de reconèixer-nos i de dir estem on estem però no hem de deixar les lluites que tenim pendents i altres noves. I és una oportunitat i l'altre dia també en el conversatori vam tenir aquesta sensació de que estem juntes i que hi ha molta gent que segurament se sumarà i que la visibilitat de les injustícies, de la violència institucional, de la manca de condicions dignes de moltes persones i moltes dones està present i per tant la nostra raó de ser encara hi és. La temporada passada a Metzi Ràdio, Mercè i Juanpe vam fer un programa especial sobre el barri, també, però el que vam intentar era justament que les metzineres ens expliquessin què era per elles el barri, sí? I com l'havien viscut i com havien arribat aquí, no? Juanpe, tu ens has explicat una mica com ha sigut la teva arribada al barri, però ens agradaria moltíssim afegir, no? En aquell programa que vam fer amb les Metzis, doncs, què és per tu, no? El Raval, sí? I Mercè, doncs també ens agradaria que tu ens ho diguessis, no? Tenim aquest espai a la ràdio on ens posem una mica poètiques, nostàlgiques i intentem veure una miqueta més enllà de les nostres feines, de les nostres relacions i tal, com veiem aquest espai, no? Com veiem aquest Raval ara, no? Juanpe, tu fa 30 anys que vas arribar. No, 15. 15. Molt bé. I per què he dit 30? La mitad. Per què he dit 30 jo? He dit 30. Entonces me confús. Mis cables han hecho así un poco... Ok, 30. 15. Que Déu-n'hi-do també, eh? Sí. Venies de Venezuela. Sí, jo soc veneçolà i vaig venir fa 15 anys aquí Ma mare és catalana i vaig tornar una mica per la idea aquella de retrobar-me amb els meus arrells. I aleshores vaig estar aquí. I des del principi vaig treballar aquí al barri, ja no recordo per què. Bueno, perquè vaig trobar feina i va ser aquí com podria haver sigut a Bon Pastor. Sí, ja ho he dit, no? Per mi el barri és un lloc d'aprenentatge. O sigui, jo cada dia em porto a la meva motxilla no només coneixements sinó vivències, no? del barri. Per mi el Raval és un gran món concentrat en 1 quilòmetre quadrat, no? Imagina't una llauna amb una cosa, amb una barreja, ja no dic, sí, una barreja de menjar allà dins i és una llauna que està aquí sense obrir i que sempre s'està, saps com una llauna està, que passa molt de temps, que s'infla una mica perquè no l'has obert encara. I per mi el Raval és una llauna que està sempre així, que s'està com que inflant i desinflant, però és per el moviment de la gent, no? O sigui, per la vida que porta la gent aquí al barri. Jo em sento molt acollit al Raval, encara que jo no visqui aquí al Raval, no he viscut mai, però he passat la major quantitat de les hores vitals meves aquí al barri. I això que comentava abans, no? Conec a molta gent com a persona, ja no com a entitat ni com a col·lectiu, sinó persones. I aquesta per mi és la principal riquesa del barri, no? Persones. Cadascú i cadascuna con les seves coses dolentes i bones, perquè aquí no estem lliures de pecats, com diuen. I jo em porto aquest coneixement vital i per mi és molt important perquè tothom coneix segurament Venezuela, tota la situació que des de fa molts anys està passant allà i per mi és una forma, tota aquesta moguda del barri és una forma de connexió amb Venezuela, perquè jo no estic allà, no estic vivint la situació allà, però tota aquesta cosa que sempre s'està movent aquí al barri a mi em fa una mena de connexió amb el meu país d'origen,
saps? I em fa estar tot el dia viu. O sigui, el Raval per mi és vida, és estar... Això, amb les coses dolentes i bones que té el barri, no? Com qualsevol barri de qualsevol lloc. I jo el que intento cada dia és parlar amb la gent des de la seva vivència, no? No m'agraden els noms de les entitats, o sigui, no m'agraden les entitats, les sigles, sinó les persones. L'entitat és el cognom, pot ser, però és el nom de la persona el que m'interessa i el que em mou a mi en la feina. De fet, totes aquestes connexions que fem a la feina és perquè conec a la Mercè, a Laura, al Ramon o a la que sigui per poder connectar entre elles, no? I quan jo en la feina intento connectar, no connecto entitats, connecto persones, saps? Que resulta que són d'una entitat X, guai, però connecto persones. De fet, avui en aquest programa especial és el que estem fent. Estem intentant també despullar una mica les persones que formen part d'aquestes entitats que participen del Festival de Cultura Ravals i intentar posar-los també una mica de rostre, una mica d'història i per tant, Mercè, ara seria una mica el teu torn, no? Què és aquest Raval per tu, una mica més en lo personal, no? Bueno, a part de sumar-me a tot el que ha dit el Juan Pedro, jo també afegiria que és un lloc de resistència, no? És un lloc en què es poden dir les coses a la cara, no? En el que no hi ha por, en el que volem justícia social, en el que et fa estar amb els peus a la terra, no? En el que et confronta i et recorda que treballes en un lloc que no té tants privilegis com tu, que et situa que dintre de tot jo sóc una persona que té molts privilegis, no? I això et fa estar amatent a que has d'estar molt bé amb els peus a terra i amb el cap molt clar, no? I saber que en cada moment no pots no pots callar tampoc des del teu lloc de privilegi, entens? I això és el que intentem, no podem ni usurpar ni parlar en nom de, però sí que podem parlar amb el nom de les coses que veiem, no? I mostrar aquesta realitat que moltes vegades, a través de mitjans de comunicació, a través de mitjans, d'altra gent que té més veus, no? O que tenen més interessos, en parlen. I vull parlar des d'un lloc des que no hi ha interessos, vull dir, no tinc cap interès en perpetuar històries de que no hi hagi injustícia social, històries d'empobriment, no és el meu lloc i no serà mai. Per tant, jo porto molts anys aquí, jo crec que m'acabaré jubilant aquí i és on vull estar, la majoria d'hores, i és el meu compromís personal, el meu compromís laboral, el meu compromís amb la gent que em rodeja i és el meu oasi personal en sentit de que és el lloc on vull estar. Perquè, Aura, si una no vol estar al Raval, doncs el Raval també d'alguna manera diu, vale, adeu, no? És a dir, és un barri que o hi estàs o no hi estàs, també té aquesta faceta, no? Aquesta aresta, no? I Aura, no sé si en aquestes converses que teniu o que vau tenir l'altre dia a l'Ateneu del Raval, les metzineres també tenen el seu espai, el seu lloc, i d'alguna manera m'agradaria fer-te aquesta pregunta, no? Com ha transformat també, no només el barri, sinó les activitats que elles fan, no? A l'hora d'expressar-se, a l'hora d'explicar què és metzineres, elles, per elles mateixes, als compis del barri, no? O a les entitats, o allà on van a fer alguna cosa. Bueno, per mi el que vàrem sentir una mica l'altre dia, no? És que de tots els llocs era on se sentien més elles, no? I on podien ser més elles sense sentir-se jutjades i sense sentir-se el bicho raro, no? Crec que en qualque moment varen esmentar, i si no ho van dir en altres moments, no? I amb això empatitzo, i a més empatitzo molt amb en Juanpe, perquè jo vaig caure de Colòmbia directament cap al Raval quan vaig decidir tornar a Barcelona. Venia d'estar 3 anys a Colòmbia. I clar, de sota venir de Colòmbia en tota sa vida i tot el desordre ordenat que tenen allà i caure a Barcelona, que és així com a... Bueno, que és políticament correcte, no? Barcelona en general, i aquest caràcter més català, més políticament correcte, i arribant a Raval i respirar, no? I dir, bueno, aquí continua aquest desordre tan ordenat, aquesta desobediència
tan canalla, no? Perquè d'alguna manera tenim aquella desobediència i més, bueno, sí, són políticament desobedients, però dins d'una cultura política molt apropiada i molt sempre des d'aquesta correcció. I després tenim el Raval, no? Aquell Raval canalla que bueno, que jo crec que fa molt de renou, que també és on són possibles aquelles coses que altres bandes de la ciutat se plantejarien pràcticament impossibles, aquelles complicitats i aquelles mirades que se creuen en gent que potser, bueno, altres barris o no saborien o simplement serien invisibilitzades i serien criminalitzades, no? I aquí són protagonistes i són líders dels seus racons, i jo crec que això ha fet pues això, no? Que les metzineres d'alguna manera puguin trobar un lloc molt acollidor des del qual continuar aquesta canallesca i aquest desobeir, però no molta base, no? Perquè és un desobeir a lo que xerràvem, a la injustícia social, no? Com deien a Mercè, i trobar aquestes aliances on no m'ajuntam, sinó que mos engorilam unes a les altres, no? Que és de, vale, pues tú la lías por aquí, venga, va, pues com mos ayudam y cómo la liamos más gorda y hemos pensado esto, vale, pues venga, también nos animamos, no? I que crec que recull molt bé també, no? El Festival Ravals i el Juanpa i tota la gent que mos ha posat juntes, no? Perquè l'altre dia, no, en el conversatori, en realitat els col·lectius eren molt diversos, no? I segurament, bueno, pues escoltar aquests testimonis des d'aquest marge és molt guai i mos fa aquest racó, no? No estan molt inspirades avui perquè com sabeu hem començat en el memorial i la veritat és que totes estem una mica fluixetes avui. I també ha aprofitat, no, evidentment, aquest espai que tenim, que és la ràdio, per explicar, no, què és el que ha passat aquesta setmana, com ha viscut ella en lo personal, i aquests micròfons, evidentment, estan oberts també a això, perquè al final aquí es tracta de fer un altre tipus de ràdio també, de construir des d'altres bandes, i no sé, Aura, si també volguessis fer el teu petit memorial ara a través d'aquests micros i ens expliquessis una miqueta, no? Què és el que heu fet, com ha anat i també qui era, no? Primer de tot dir que és vera que estan xerrant així de Raval, però també reconèixer que se sàpiga que continua sent un barri amb on la gent s'ha mort 10 anys abans, si no vaig errada, que són quasi 10 anys abans que la penya que viu a Sarrià. Vull dir que també és un lloc on vivim els contrastos, on bueno, ara no me'n recordo com se diu, però on els índexs de benestar també són els més baixos i on hi ha més contrastos, no? Que fent de la necessitat virtut, no? Una mica, però alhora i la nostra companya mor per això, no? Ara ho pensàvem i és una tia superlluitadora. Jo la vaig conèixer fa 20 anys quan feia feina a l'alberg de Sense Sostre que hi havia a Zona Franca, que encara existeix, no? I que du 20 anys anant d'un servei a un altre, a un altre, a un altre, i on no ha sortit d'aquesta misèria, no? D'alguna manera, d'anar d'un recurs a un altre. Sento una tia que era lluitadora, que protestava per un munt de coses i que d'alguna manera els seus problemes de salut tenien molt a veure en la seva situació de sensellarisme, no? De dormir al carrer amb fred, de dormir... Ara estava vivint a un garatge amb molt mala ventilació, malgrat que tenia uns greus problemes respiratoris i de salut i circulatoris, on a més des de tant l'atenció social com sanitària era difícil perquè no tenia unes barreres lingüístiques importants a vegades. No. La Mercè fa que no amb el cap. Jo crec que s'estima i jugava una mica, també, vers ella. No, a veure, jo subscric moltes coses. Jo la vaig conèixer quan ella vivia en un cotxe a prop del cementiri de Montjuïc. I va ser un impacte brutal quan la vaig conèixer. Vaig dir, ostres, i com ho fas? Li vaig preguntar, Aixa, com ho fas? I no et fa por? No, perquè jo em poso aquí i tanco i no sé què, i porto una barra per si ve algú. I jo dic, hòstia, i va ser el moment que vaig dir, ole tia, ole tu, no? I era una persona supersensible,
però que ella, la seva cuirassa era d'una superwoman, no? Sí. Ella portava pinxos, portava coses només perquè tinguessin por d'ella, perquè ella era un tros de pa. Sí. Vull dir, era la seva manera de defensar-se, és dir, no, tal, tots els documents els portava al cos, deia, no, jo tal, i diu, i me recordo que, bueno, sabia anglès perfectament, sabia castellà perfectament, sabia romanès perfectament, una tia superintel·ligent, havia no sé quants llibres en català venia allà i em diu, m'he llegit això en català, dic, ostres, hem de parlar això. Sí, però em fa una mica vergonya, dic, bueno, hem de parlar, bueno, sabia molts idiomes, passa que era una persona entre cometes i amb tota la glòria, antisistema. I el sistema se l'ha carregat, perquè no concebeix persones com ella. Una persona que venia per les entitats, però no venia per demanar res. Ella, fins a l'últim, ens portava coses. Pensa que tenim a casa molts regals que ens ha fet ella. Alguna vegada deia, és que em falta alguna cosa perquè no m'està arribant aquesta paga i necessito 20 euros. I els tornava i deia, Maixa, no cal que torni res. Sí, perquè això ho pot fer servir una altra persona. Era d'una generositat espectacular. Era una bellíssima persona que va defensar a la seva parella fins a l'últim moment perquè tingués papers, va defensar davant del defensor del pueblo, amb estrangeria. Tot el dia teníem requeriments, deia, això et farà mal, perquè era contínuament confrontar-se amb una paret. I això va ser un patiment terrible. Jo crec que tot ha contribuït, no, a la seva salut, però el que no hi ha esperança per a gent com ella, jo crec que això és el que l'ha arribat matant, perquè tenia 57 anys i bueno, jo crec que ja tenia prou. Va considerar, De fet, ella de formació a Romania era jurista, si no vaig errada. Jo la vaig veure, me'n recordo avaluar, quan la vaig conèixer fa 15 anys, igual, avaluar o alguna així, que me va ensenyar les fotos de quan s'havia graduat. O sigui, sortia amb el birrete a Romania. Era una crac. Era una crac, es veure que tenia mogollon de coneixement. Li feien fer classes d'anglès perquè havia d'anar no sé on i diu, és que sé más que el profe, diu, és que... I me sé más de lo... Son unos niños que no saben nada. Diu, hòstia, això, por favor. Bueno, era això, era una persona brillant, però bueno. I avui aquí també recordant a l'Aixa i també d'alguna manera aprofitant aquest espai per fer memòria, per fer un perfil radiofònic, si voleu, d'ella, a través d'aquestes diferents mirades, de Laura, de la Mercè, de les persones que la vau conèixer, de les persones amb les que va compartir i que la feu present i la dibuixeu avui aquí i que, com deia abans la Mali, també recordeu aquells moments de fer alguna activitat amb ella al carrer. La Mali ens explicava quan pintava, quines coses es deien, com interactuaven en aquells moments, i aquestes coses també són les que ens queden gravades a la retina. Però com deies tu, Mercè, l'Aixa era una supervivent, i de vegades a Metzineres intentem també parlar des d'aquesta altra mirada de supervivència, perquè, com tu bé deies, era una persona antisistema i quan estàs vivint d'una manera que no és la convencional, doncs és molt difícil, no? I Laura deia abans també això de viure als marges i sobreviure, no? Metzineres, entorns d'aixopluc per dones que usen drogues sobrevivint violències. Vull dir, és bastant específic, Aura, això que aquest subtítol, si vols, que li hem posat a Metzineres, i abans el Juanpe també ens comentava que no és que siguin, o sigui, són elles les que estan sobrevivint a aquestes violències, no? Com des de Metzineres també intenteu explicar, no explicar, sinó posar a la pràctica tot això que intenteu també explicar amb el llenguatge, no? Com deixem de parlar d'apoderament i convertim en acció aquesta supervivència, Aura. Bueno, jo crec que vàrem triar el nom d'Entorn d'aixopluc precisament per això, perquè no xerraven d'un lloc, no xerraven d'un servei, sinó xerraven d'això, d'anar generant cada vegada més espais on elles poguessin desplegar els seus desitjos, les seves complicitats i els seus sabers i les seves experteses, I segurament un lloc on poguessin estar simplement tranquil·les, i sentissin
I bueno, jo crec que és això, no? Que xerram d'elles, no? De cada una de les companyes que ara ja no estan en nosaltres, no? Per diferents raons, com a llavors, precisament per això, no? Perquè siguin espais on les seves llavors se van sembrant en cada una de les companyes que se van coneguent entre elles i cada vegada són més entorn d'això pluc, no? Perquè d'alguna manera és algo que va més enllà de metzineres i que se va generant a mesura que se va expandint, no? I crec que això ha estat lo maco, no? Lo de que usen drogues ho vàrem agafar més en el principi, no? Perquè veiem que les dones que usen drogues són aquelles que quedaven fora de qualsevol banda, no? Cada vegada mos sobra menys, perquè també cada vegada sabem que les substàncies, o els usos de les substàncies no és el que està en el centre. Mos agrada molt que ara se mos consideri com un espai d'atenció a les violències, perquè realment és on jo crec que tenim esforç, no? Que són dones que sobreviuen a múltiples situacions de violència i que sí, algunes o moltes usen drogues per copar en sus malestars. Ellas y nosaltres, porque a ver quién no se va a dormir con el diazepam o con el orfidal, bueno, o sea, da igual. Aleshores, on és vera que hem volgut posar èmfasis en les que usen drogues perquè són les que són excloses d'allà, de per tot arreu, però alhora sabem que no són el centre ni la causa de les seves problemàtiques. Per tant, ens quedàvem amb entorn d'això pluc per dones múltiplement vulnerabilitzades, no? Perquè tampoc no són vulnerables, sinó estan vulnerabilitzades per un sistema molt basat en injustícia social, no? I ara, quan deies l'edat, no, Mercè, també pensava en la mitja d'edat en la que moren aquestes poblacions. Vull dir, ha arribat a la seva, el que s'espera d'aquesta població, i això és molt heavy, no? Perquè xerrant dels avis, xerrant de les àvies, però nosaltres pràcticament no tenim avis i àvies entre les persones que venguin en els nostres espais, no? I no perquè se moren abans. I són morts per culpa de la desigualtat i la injustícia social. El Juanpe ha de marxar perquè són dies de festa, evidentment, dies de festival, i ell és un dels nexes, perdona que ho digui així, però és veritat, Juanpe, ets el nexe de moltes coses que passen aquests dies. Ara vaig a muntar cadires bueno, i el nexe cables, de muntar cadires, vull dir, per a tot, evidentment, evidentment. És un nexe, sí, saps? perquè la gent pugui seure. Estem per tot, sí, perquè la gent pugui seure. Estem en totes les arestes, no, Juanpe? I agrair-te, doncs, que en aquests dies de Festival de Cultura també hagis passat per aquí, per Metzi Ràdio. Ja saps que ho muntem divendres sí, divendres no, aquí a l'Àgora Juan Andrés Benítez, a partir de les 3 de la tarda, quan elles fan la paella també, i esteu totes sempre superconvidades perquè intentem que això també sigui un entorn de debat i de construcció de discurs i de construcció de discursos, no? I d'aprenentatge també a l'hora d'explicar què és el que fem i des d'on ho fem. Juanpe, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres per convidar-me, i ens veiem per aquí pel barri. Gràcies, Juanpe. Adéu-siau. I la Mercè continua aquí amb nosaltres. Jo m'agradaria fer-li una ultimíssima pregunta, i és que, clar, tu, ara sí que ho diré bé, portes 30 anys al barri, sí? Val. I quan van arribar les metzineres, què vas pensar o com les vas conèixer, no? No, jo les coneixia Laura per altres, perquè quan va venir, bueno, com sóc la més antiga del barri. Va dir, vaig a trucar a la Mercè perquè dices, quan algú ve, diu, escolta, vinc a fer alguna cosa. Vale, llavors, perfecte, no. Però, a veure, el que estigui Laura fent això és mèrit d'ella. Vull dir que ella va saber mirar des de fora, no? Atrevir-se a coses que nosaltres a vegades amb les rutines, perquè tothom caiem a les rutines, tothom caiem en que les coses potser canvien d'una manera, bueno, poden canviar, no? A vegades vas avall, a vegades... Però bueno, el mèrit és de metzineres per fer això, per tocar la cresta i dir, bueno, escolta, espavilem entre totes, no? I ser capaç de tirar endavant aquest projecte i que està molt bé i que penso que han d'haver més projectes. I també és veritat que Laura, en aquests moments, i el projecte Metzineres,
no només està fent força aquí a Catalunya, sinó que és un model que s'està estenent i que jo també estic molt contenta de que s'estengui i de formar part d'aquesta difusió i reconeixement, però el mèrit és d'ella i de les companyes i de tot el que han anat aconseguint, no? Malgrat totes les dificultats que sé que hi són i que... Sí, a veure, la Mercè va ser de les primeres que va confiar fent una investigació, no? Que a més la vaig tornar una mica loca. Està bé, a mi m'agrada tornar-me loca de vegades. Me van tornar una mica loques, però va ser la primera recerca que s'ha fet sobre dones que injectaven drogues aquí, no? Sí. I havíem de fer aquesta investigació. D'aquí va néixer Satxadut, que és la xarxa de dones que usen drogues, i a partir d'aquí va ser una mica un embrió de lo que després va ser Metzineres, no? I això va ser gràcies a aquest estudi que van generar plegades, no? I jo diria una cosa, això no es quedarà aquí, vull dir que tremolin, perquè les aliances són per això, no? Sí. Doncs avui estem aquí, traçant aliances, com sempre, en aquesta ràdio també, no? Entreteixint i coneixent una miqueta també què és el que hi ha darrere de les persones que formen part d'aquest barri. Mercè, moltíssimes gràcies per venir, gràcies pel teu temps i gràcies per explicar-nos què és el que feu a àmbit prevenció, d'on veniu i com també esteu maquinant coses amb les metzineres i fent aquests conjurs, no? Que, com tu bé deies, que fan tremolar a la societat que ens envolta i aquest sistema que té moltíssimes arestes que no ens agraden i que volem canviar. Gràcies, Mercè, per venir. Gràcies a vosaltres, ha estat un plaer. Vinga, petons. I tenim, com no, aquí la nostra companya, la Soraya Natàlia, que, com bé saps, Natàlia, avui estem parlant d'aquest Festival de Cultura, Ravals, i del barri, no? De com el barri ens enxarxa, com el barri nos hace red no solamente entre nosotras, sino también entre vecinos, vecinas, entidades, ¿no? Y de repente se crea aquí un microclima, ¿no? Un ecosistema de entidades y personas que nos hace sentirnos a gusto. ¿Cómo lo vives tú, este Raval? ¿Cómo lo vives tú también, esta conexión con las entidades? Bueno, primero que nada, muy buenas tardes. Gracias por invitarme una vez más. Lo vivo como cualquier otra usuaria, compañera, consumidora, prostituta, todo lo que tenga que ver con estar en este tipo de situación, y agradecida a todas las entidades de las ayudas y las prestaciones que hacen. El otro día en la charla que tuvimos revivimos un montón de momentos y un montón de anécdotas que compartimos con las profesionales y con las encargadas de estas entidades, y surgieron un montón de ideas maravillosas que ya supongo que estarán trabajando sobre ello. Sobre todo destacar una de las ideas que dejó caer la directora de Metzinera, que está por aquí, a ver. sobre poder acceder a un servicio 24 horas, donde las chavalas que estamos en situación de calle o que estamos con la prostitución o el consumo, al final pues si necesitamos un sitio donde se nos acoja, no importa la hora, y muchas veces suele ser por horas de la madrugada, y qué mejor si tuviéramos un sitio como este donde se pudiera acoger o por lo menos, ¿no? Descansar un poco, porque las chicas necesitan un paro y muchas veces pasan a un tipo de situación extrema cuando terminan 2 horas de la noche y no tienen un sitio para descansar. Entonces pues seguir consumiendo porque es la manera de mantenerte en pie, alerta, y de seguir con la carrera. En cambio, si tuvieras un sitio donde descansar y tal, pues se para, se hace un stop. Y lo digo desde primera mano, como consumidora, como prostituta y como mujer trans de la calle. Pues esta fue una de las cosas que se dijo en esta charla, ¿no? Y evidentemente, creo yo, Soraya, no sé si estarás de acuerdo conmigo, sí, que cuando las personas se conocen en el barrio, cuando las personas saben quién eres y se cruzan contigo, sí, ¿no? Sí, sí. Ahí hay algo que pasa que es importante, que es este reconocimiento como vecino y vecina y tender la mano en el momento en el que más se necesita, ¿no? Por eso también es importante mostrarse, explicar quiénes somos, de dónde venimos, ¿no? Y de alguna manera y lo cual es maravilloso, el tema de exponerse y hacerse conocer y saber que existimos y bueno, nos integramos, que el hecho de ser mujeres consumidoras, de estar en el tema de la noche y lo que tenga que ver con la prostitución y el consumo, somos personas, ¿no? Que existimos y
hay que integrarse de alguna manera. Y está bien porque, a ver, yo que he pasado por muchos barrios a la hora de pedir ayuda cuando estuve muy mal en Zona Franca, te puedo decir que el Raval es un barrio donde te sientes acogida, donde no sientes la discriminación que sentí en otros barrios, ni el dedo acusador, ni la mirada, ¿sabes? Que te echan algunas personas, como que va todo junto ahí, ¿no? El hecho de que te miren diferente por ser trans, por estar en la calle, por ser drogadicta y prostituta, o sea que una masacre. Pero bueno, aquí nos sentimos cada vez más integradas, y los vecinos, no decimos que hacen la vista gorda, pero tienen un poco más de comprensión. De hecho, por eso me he quedado aquí, lo considero mi barrio. Pues muchas gracias también por estar hoy aquí en este programa especial en el que, bueno, estamos conociendo personas del barrio, estamos conociendo entidades que participan también de este festival de cultura, en el que hay un programa súper extenso, no sé si lo has visto. Ahora le doy una ojeada. Sí. Te lo miras. Porque es de esto también de lo que hemos venido a hablar. Bueno, es otra de las cosas, porque más de una compañera mía está aquí en este barrio por el hecho de todos los lugares que tenemos, ¿no? De ayuda, de acogida, ya sea de apoyo psicológico o de reducción de daño, en este caso de medicineras. Pero estamos todas acá por lo mismo. Yo creo que nos sentimos còmodes, tranquil·les, cuidades i més. Doncs avui aquí, des de Metzi Ràdio, fent aquest petit dibuix, no?, de què és el Raval i com el veiem entre tots i totes. Mira, aquí nos envien besitos. Ciao, ciao. I com des d'aquí també anem construint i anem fent aquesta ràdio entre totes, i ara ens sumarem a l'eslògan del Festival de Cultura Raval, aquesta ràdio que també està feta per la gent del barri i per les metzineres. Doncs avui hem fet aquest esforç de venir aquí, de muntar la ràdio a l'Àgora i de convidar persones que formen part d'aquest barri. ¿Quieres comentar algo más tú? No lo sé, ¿no vamos a nombrar a Aisha? ¿Cómo? Aisha. Sí. Una de les coses que hem fet avui també en el programa és fer memòria d'una de les persones que formava part d'aquest col·lectiu, d'aquesta xarxa de barri, i és l'Aisha, no? Totes les persones que han passat avui per la ràdio n'han parlat, ens han explicat una mica com la van conèixer, qui era, no? I amb què es queden, no? Amb quina imatge els agradaria que perdurés en les nostres retines de la nostra companya, de l'Aisha, Soraya, Natalia. Sí, bueno, yo tengo muy bonito recuerdo de esta mujer, una mujer luchadora con mucha entereza, y que la edad muchas veces no tiene nada que ver, porque seguía luchando por sus ideales y por su forma de pensarlo. Tenía muy claro lo que quería y lo intentaba por todos los medios conseguir. Una mujer con mucha entereza y con mucha fuerza en todo lo que se proponía. Desde mi lugar, mis más, condolencias y respeto a los familiares y a su marido, que es una persona maravillosa, que lo he visto estos días, se me ha partido el alma. Y nada, que la llevo siempre conmigo. De hecho, tengo en mi cumpleaños anterior un regalo de ella que lo conservaré para siempre. Y nada, eso, recordarla y que no sea una más que se queda en el camino. Pues muchas gracias también por compartir este recuerdo tuyo y hacerla un poquito más nuestra también, a Aisha, a pesar de que se ha ido de una forma, ¿no? Y se queda también de otra, ¿no? Se queda pues con todas las luchas que ha ido sembrando, se queda con esta semillita que ha puesto en cada una de vosotras. Soraya, sí. ¿Cuál sería esta semillita que puso en ti? Que no pare de luchar, que no importa el tiempo que me cueste, el tiempo que me lleve, pero que lo voy a lograr. En muchas charlas que tuvimos de muchas cosas que a mí me pasan, en especial el tema del consumo, pues que no lo abandone, que ella me veía y ponía la confianza en mí, lo voy a lograr y lo voy a lograr. Y como ella dijo, no importa el tiempo que te lleve, pero lo vas a salir. La lucha es larga y evidentemente no hay que desanimarse, porque estamos todas pues intentando construir, ¿no?, esta base para luchar juntas lo que haga falta y sobrevivir, ¿no, Soraya? Pues muchas gracias por estar con nosotros. A vosotros, aquí en la como radio. siempre, por estar aquí cada viernes. Y que tengas un súper buen fin de semana, que estarà lleno de cositas de este Festival vale, ara Cultura Raval. Mira't el programa, sí. Aquest Festival de Cultura Ravals, fet per la gent del barri i també des del barri. Moltíssimes gràcies, Soraya. Gracias a vosotros. Tenemos la herencia y el legado de nuestras abuelas. Las noches en vela, las sospechas y la pena.
sombras en segundo plano. Doncs fins aquí el programa d'avui i ens escoltem a Metzi Ràdio, com sempre, des d'aquí, des de l'Àgora Juan Andrés Benítez. Fruto y vida de mi vientre, la mano la guarda, cuidadito conseguirme. El miedo nunca va a ser más grande que el amor de las tuyas al cuidarte. El miedo nunca va a ser más grande que el amor de las tuyas al cuidarte. Muere, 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 resistencia. Muere, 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 sabes lo que vales. Hija de la bruja de la libertad. Yo lo que quiero ahora es soñar, no pensar en el mal, en pensar más allá de mi cuerpo, de mi cuerpo. Hija de la bruja de la libertad. Yo lo que quiero ahora es bailar, no pensar en el mal, no pensar más allá de mi cuerpo, de mi cuerpo.